La majoria de vosaltres m'heu deixat clar que preferiu la recepta tradicional de panellets, però n'he vist tantes per xarxes aquests dies que he decidit crear la meva pròpia versió donant-li un toc personal. El que he fet ha estat una base amb els ingredients típics, ametlla mòlta, sucre, moniato i una mica de sal, i un cop integrats he dividit la massa en 4 porcions iguals. A la primera li he afegit una mica de ratlladura de taronja, l'he estirat d'aquesta manera amb un rodet, he afegit una mica de codonyat casolà al mig i ho he enrotllat tot d'aquesta manera. M'he assegurat que els extrems estiguessin ben segellats i llavors ho he tallat en porcions iguals. A la segona porció de la massa li he afegit una mica de romaní, gingebre i canyella i una vegada integrat tot li he donat aquesta forma típica de panellet i després els he sucat en aquesta barreja d'agave i llet i a continuació els he rebossat amb ametlla crocant. A la tercera part de la massa li he afegit coco ratllat, cacau en pols, una mica de sal i llet, ho he amassat bé per integrar els ingredients i llavors li he donat la forma típica dels panellets de coco, que també he banyat en la mateixa barreja d'abans i després he rebossat amb coco ratllat. I ja a la quarta i última porció de la massa li he afegit una culleradeta de cafè i a aquesta li he donat també la típica forma circular que després he rebossat amb pinyons. Els he pintat una mica amb la mateixa barreja d'abans i al forn a 160 graus durant uns 15 minuts. Li he acabat de donar un toc de xocolata tant als panellets de pinyons com als de codonyat i aquest ha estat el resultat.